tots, mestres, alumnes i pares. Benvinguts a la celebració del Dia de la Pau 2016. En primer lloc, anem a llegir un manifest per reivindicar des de l'Escola la Pau al món. Avui, que estem tots així reunits, volem recordar que el dia 30 de gener se celebra el Dia de la Pau a les escoles. No és una data qualsevol, es tracta de l'aniversari de la mort de Gandhi, una persona que va morir per defensar que els éssers humans poden viure en pau, siguen de la religió que siguen, i que la violència no és necessària per tal que les persones ens entenguem. Actualment, actes de terrorisme estan alterant la pau mundial i la convivència de totes les persones. La violència de gènere també és un acte de barbàrie que ha de desaparèixer per sempre. Però hem de saber que cadascú de nosaltres pot començar a canviar-ho tot. Quan entenguem que la pau comença al nostre interior, que comença en el nostre entorn immediat, respectant els amics, companys, pares, professors, quan entenguem que el diàleg dona sempre millors fruits que la imposició, quan entenguem que un somriure o una mostra de gratitud té més força que una arma, quan entenguem que per lluitar per la pau hem de començar lluitant contra les desigualtats, llavors podrem començar a parlar de pau. Per aquest motiu manifestem el nostre desig que tot això es puga dur a terme. Ens conscienciem que cadascú de nosaltres pot fer molt en aquest sentit, però a més, demanem als governs o als poders responsables que també lluiten perquè tots junts puguem viure en un món millor, on els interessos econòmics no siguin el més important, sinó que ho siguen les persones i el seu dret a viure en pau. Visca la pau! I a continuació, els alumnes de sisè ens interpretaran l'himne de l'alegria. Un fort aplaudiment!